Voleu prendre decisions intel·ligents i àgils? A Cliquedo hem creat Cliquedo Analytics, una eina de business intelligence dissenyada amb la tecnologia QuickSight d'Amazon Web Services que garanteix la privacitat i seguretat de les vostres dades. Aquest mòdul addicional us permet consultar i gestionar de manera intuïtiva la informació acadèmica, econòmica i de recursos humans del vostre centre o grup educatiu. Analitzar l'índex de preinscripcions i la ràtio de captació de nous alumnes, explorar els resultats acadèmics dels vostres estudiants i examinar les dades dels empleats per a prendre decisions sobre la cobertura de baixes són algunes de les accions que podreu realitzar. L'eina també us permet fer el seguiment de la facturació i del cobrament de rebuts per categories, entre moltes altres possibilitats. Cliquedo Analytics facilita la presa de decisions intel·ligents i àgils per a avançar cap a l'excel·lència en la gestió educativa. És el moment d'apostar per l'eficiència.